sigui, els nouvinguts vindran a aquest món i veuran tota l'estructura que nosaltres hem deixat. Han de veure un camí fet. Han de veure un camí, han de veure una població que s'alça per dir que basta. Bon dia, avui tenim una nova sessió d'RPS Music amb uns convidats molt especials que ens fan molta il·lusió. Tenim la Cisfai i també el Kelly Asaya, que estan aquí els dos per parlar-nos de la cursa antiracista que s'ha presentat i que se celebrarà el dia 13 de juny a la ciutat de Barcelona. No només a la ciutat de... No només a Barcelona, ara en parlarem, però primer de tot, benvinguts. Moltes gràcies per venir a Ràdio Primavera Sound. Gràcies. Com esteu? Gràcies. Volíem començar pel principi, que és... nosaltres sabem que estem en un moment, vosaltres també ho dieu, on els discursos d'odi, xenòfobs i racistes creixen, lluny del que podríem pensar, les coses encara creixen, l'extrema dreta creix a moltes ciutats de l'Estat, i us volia preguntar què creieu que podem fer per canviar aquests discursos que lamentablement són assumits per molts sectors de la població? Jo crec que això és una bona pregunta perquè implica, diguem-ne, que no només estem parlant d'una lluita personal, individual, sinó estem parlant d'una cosa que requereix una resposta col·lectiva, no? L'antiracisme no és una... No estem, diguem-ne, lluitant per una agressió puntual que passa de tant en tant, sinó el racisme que estem vivint ara mateix és estructural, no? I que cal anar més enllà del tema individual i creiem que això no ho podem afrontar de manera individual a nivell, diguem-ne, del col·lectius antiracista, persones migrants, requereix fer-nos pinya, diguem-ne, per fer front a una cosa que és, diguem-ne, molt perillós i que estem veient cada cop està creixent més, no només als nostres barris o a les nostres ciutats, sinó arreu del món, no? I creiem que cal fer una cosa creativa a nivell, diguem-ne, global i sumar força, implicar més gent que siguin conscients, no? Entre tots i totes siguem conscients de que fa falta més mobilització i per això aquesta cursa que és una manera també de mobilitzar a moltíssimes persones. De fet, hem vist consignes horroroses i denunciables d'aquell musulmà que no voti, al partit de la selecció espanyola. En el teu cas també, Kelly, em van comentar, solo aplauden por ser negro o por cantar en català, no? Creieu que aquests discursos s'han normalitzat? Mira, justament comentava la teva companya, crec que sempre hi ha hagut aquest discurs d'odi, però passa que, diguéssim que fa 5 anys enrere, una mica més, la gent s'ho callava d'alguna manera, no? I en privat, en petit comitè, ho demostraven. És com abans feia vergonya, no? Exacte, abans feia vergonya ser racista. I ara sembla que tens molta gent que t'aplaudeix per ser racista i és culpa en part de l'extrema dreta. Perquè, clar, tu tens gent des de l'alta esfera que t'estan dient que això està bé, perquè és el que estan dient, sense dir que això està bé, llavors tu dius, ostres, ja no tinc per què callar-me. Llibertat. Clar, és que s'amaguen sota el concepte de llibertat d'expressió. Sí. Saps què vull dir? I és fastigós, perquè el que no estan veient és que manca humanitat, manca ètica, moralitat. Llavors, en el meu cas, ja no m'importa massa les opinions individuals. Em preocupa més que sigui col·lectiu. Em preocupa moltíssim que aquesta gent tingui tota la llibertat i la tranquil·litat del món per poder ser odiosos. És preocupant. I és per això que és important mobilitzacions com la cursa, no? És important concerts, és important activitats de tot mena, perquè malauradament és que el sistema està tan fotuda, està tan fotut el sistema que moltíssima gent no té com a prioritat
lluitar per aquesta lluita col·lectiva, perquè és que encara no tenen suficient amb el que cobren al fin del mes. O sigui, per què m'haig de preocupar jo per lo que està passant, que és important, però ningú m'ho ha explicat que és important, quan jo sé que estic buscant una feina que necessito pel meu benestar. O sigui, són moltes coses que estan tan malament, per això que és que la lluita tenim ben clar que és estructural, per començar. M'agrada la idea aquesta de lluita col·lectiva o de lluita estructural, perquè realment sembla com l'única via per millorar algunes de les aberracions que estem vivint avui en dia. I us volia preguntar quin paper juga amb tot això la cursa antiracista, que ja celebra la segona edició i que l'any passat van participar més de 10.000 persones. Us volia preguntar quin paper juga la cursa amb tota aquesta lluita col·lectiva de la que parleu. Bueno, per part meva, jo ho veig de la següent manera. Cada cop, igual que cada cop hi ha gent que es pronuncia de manera odiosa, cada cop ha d'haver-hi gent que es pronunci per dir aquest no és el camí. Vaig veure un spot l'altre dia que crec que és del TV3, que és fantàstic, és un dels millors spots que he vist en molt temps. Quan una persona fa un acte que no està bé, és que ja no cal paraules. Amb que tothom estem d'acord de manera col·lectiva, rebutgem això, ens allunyem d'aquestes persones, ostres, la propera vegada t'ha de fer vergonya. I la tercera vegada t'ha de fer reflexionar. Doncs, quan moltíssima gent, tantíssima gent s'ajunta en un espai per dir basta d'injustícies, basta de posar-nos en la vida dels altres, basta d'intentar trepitjar els altres, quan més gent som per dir basta de tot això, ostres, més possibilitat n'hi ha per començar a canviar moltes coses, perquè és que el que no pensa moltes coses, moltes vegades, són els no nascuts. O sigui, els nouvinguts vindran en aquest món i veuran tota l'estructura que nosaltres hem deixat. Han de veure un camí fet. Han de veure un camí, han de veure una població que s'alça per dir que basta. Han de veure que aquest és el camí. Igual que un nen neix avui i demà coneix Michael Jackson, un nen pot néixer i conèixer que aquest és el camí. És important, això. Sí, a més, també, no? Aquest any, com dèiem abans de començar, la cursa no només es fa a Barcelona, sinó que té edició en 9 ciutats d'aquí de Catalunya. Les anem a dir totes perquè els nostres oients ho puguin saber quina és la que té més a prop. Terrassa, Manresa, Sallent, Salt i Girona, Vic a Osona, Sabadell, Tortellà, que ja sabeu que està a la Garrotxa, Solsona i Barcelona. Sí. Com és que aquest any també s'ha decidit obrir no només Barcelona? Sí, això que deia Kelly és bàsicament aquí ve la idea, no? Perquè no només es tracta, diguem-ne, de repetir allò que vam fer l'any passat, sinó hem anat més enllà, hem volgut anar més enllà, expandir aquesta lluita, no? que vam fer l'any passat, que va tenir molt èxit, no? Que va participar-hi més de 10.000 persones, doncs aquest any l'hem expandit a tot arreu, arreu de Catalunya, i això fa que, bàsicament, faciliti el que comentava Kelly, no? Que tothom s'hi pugui veure com a part, no? Perquè creiem que al final és això, es tracta de que facilitar eines perquè cada persona sigui tinguis la pell que tinguis, tinguis la nacionalitat que tinguis, doncs puguis tenir un paper important, no? Un paper rellevant per poder fer arribar el missatge, no? Al teu barri, al teu sector, al teu entorn, i això creiem que facilitarà molt la lluita que volem, perquè al final és una cosa que creiem que els infants que han de créixer en un ambient favorable, no? Justa, que els pugui facilitar aprendre la vida d'una manera més justa, no? A través de les seves miralls, no? Persones que
que poden arribar a creure, perquè al final, o no només creure, sinó que tinguin com diria, la confiança no? Sí. D'aprendre d'ells, no? Perquè al final no escoltaran potser als col·lectius socials que estan lluitant contra el racisme, sinó escoltaran més a la seva gent, no? Per tant, necessitem que aquesta gent també siguin còmplices, no? Sí. Que siguin antiracistes, no? Que actuïn davant aquestes injustícies. Doncs això es tracta. No només és una lluita de les persones migrants, sinó de tothom, perquè al final l'objectiu és crear una societat més justa, una societat antiracista, una societat on els nens, que són el futur de la nostra societat, puguin aprendre de tothom, no? Que aprendre coses realment interessants. I això, per mi, per nosaltres, és important que omplim aquests discursos a favor de la justícia a tot arreu, perquè al final els infants, els menors, no només seguiran certs sectors, sinó estan per tot arreu, a les xarxes socials, a les escoles, no? als espais d'ocis, etc. I tot això necessitem tenir representants i per això això d'expandir-ho per tot arreu, no només a Catalunya, sinó també creiem que pugui ampliar-se més enllà de Catalunya. És que la idea és que els nens, els nous que venen ara de la nostra comunitat, la idea és que no tingui la necessitat de lluitar per coses que nosaltres ja estem fent. O sigui, llavors, quina millor manera d'expandir la causa, d'expandir la lluita, perquè ja està bé. Ja està bé pensar que en 20 anys hagin nens nascuts ara que estiguin també lluitant per això. Això és una vergonya. No pot ser. Llavors, està la necessitat de que això vagi a més. És el que diu ell. O sigui, una societat justa, favorable. O sigui, l'única via de diferència que podem estar parlant, que sigui ètica i moral, ha de ser diversitat. Ha de ser la diversitat. S'accepta que som diferents. Clar que som diferents, dones i homes som diferents. Clar que som diferents, negres i blancs. És clar que som diferents els xinesos, són diferents, però només se pot acceptar en quant a la via de la diversitat. Només es pot acceptar quan jo dic que jo vull aprendre la teva cultura. Ha de ser positiu. Ha de ser una cosa que a mi me suma. Ha de ser una cosa que a mi m'enriqueix. O sigui, no pot ser. No pot ser que sigui, si parlem de diferència i estem parlant de que t'ha de donar un tracte diferent a l'altra persona. És que és vergonyós. Com a persones segueix sent vergonyós. És vergonyós que estiguem aquí sentats parlant d'això. És vergonyós per començar. Llavors, la necessitat de que això vagi a més, d'expandir-lo, és urgent. Justament us volia preguntar sobre aquesta diversitat que abraceu i que sempre poseu al capdavant de totes les vostres lluites, i us volia preguntar just vinculat amb la cursa antiracista, perquè és veritat que atenent aquesta diversitat no totes les persones poden córrer, no totes les persones potser aquell dia estan en una de les ciutats que hem parlat, potser no totes les persones tenen la forma física o tenen una discapacitat que no poden fer. Com podem sumar-nos si no podem literalment córrer? Al final jo crec que es pot, que això ja ho tenim pensat, es pot fer de mil maneres. Mira, al final, fins i tot tu que pots córrer, o tu que estàs acostumada o acostumat a córrer, potser no et dona la gana córrer aquell dia, perquè vas treballar el dia anterior o perquè competeixes de manera professional i no et cal lesionar-te. Però és que al final això també és una excusa de sumar-nos. És una excusa de trobar-nos. És una excusa d'estar tots junts, de portar la samarreta, de portar la bandera, si és que hi ha una bandera. Doncs és aquesta, la bandera col·lectiva de la unió, de la llibertat, de la justícia. Doncs al final corren els que poden, els que cal córrer, però els altres, clar, és que això és quan estem tots junts i estem fent la força. I la força es fa, és que és tan important els que organitzen, els que participen, com els que miren. És molt important. Llavors, d'aquesta manera,
ja estem participant tots. I, de fet, no només hi haurà cursa, també hi haurà actuacions, en el teu cas, tu actuaràs, no, Kelly? Exacte. Em va fer molta gràcia una cosa que vas posar, i parlant de diversitat, i és que sent una persona negra cantant en català, fent afrobeats en català, el teu públic majoritàriament és blanc. Sí. Però que, a poc, sí que és veritat que més negres t'escolten. Bueno, però potser també això forma part d'aquesta diversitat que estem començant ja per fi a creuar públics, a creuar persones, sí, a mi abans em cridava l'atenció, però clar, si ho poses tot sobre una balança, dius, vale, majoritàriament estem en una comunitat on hi ha més blancs que negres. Llavors és molt normal que el públic que escolta un cantant negre és normal que sigui més blanc que negres. El que no passava fins ara era que molta gent de la meva comunitat d'origen em comencés a escoltar. Cada vegada que surto de casa per anar amb un afro o alguna festa d'aquestes nostra, cada vegada hi ha més gent negra que diu és que em fa molta gràcia perquè em parlen en català directament. I tu ho saps, que a la nostra comunitat encara hi ha barrera amb això, de que ens parlem entre nosaltres en català, perquè molts que no hem nascut aquí, quan començàvem a parlar en català i en castellà, teníem els nostres amics blancs i parlàvem tots en castellà entre nosaltres. Al barri es parla en castellà entre tots. Per què? Perquè ja tens suficient amb saber començar a parlar un idioma com per començar a parlar en català amb els teus col·legues, amb el teu germà, la teva germana i els teus amics. Tothom parlàvem en castellà perquè era el primer idioma de contacte. Llavors, quan tu estàs acostumat a parlar amb un negre, entre negres, en castellà, el primer contacte sempre és en castellà, 90% de vegades, per no dir més, xoca moltíssim que ara, quan una persona negra que no em coneix de res, o almenys jo no el conec de res, em vegi a parlar en català. És brutal, estem canviant la narrativa. O sigui, és històric. Sembla exagerat, però t'ho juro que és una cosa històrica, que jo estic de festa i em vene gent negra a parlar-me en català, a felicitar-me per la meva música, a dir-me, ostres, vaig estar al teu concert, i estàs a la nau i veus que havia gent negra cantant. Sold out, la nau. Sold out. I ostres, és d'orgull, i això vol dir que, és que clar, per això ens anima a anar més, o sigui, no... Bueno, vol dir que s'ha de felicitar la teva feina també, perquè al final tota la feina que estàs fent, la veritat és que estem super orgullosos, no, de tenir una persona negra, no, que està en aquest poder, no, en aquest privilegi, perquè al final molts de nosaltres solem tenir els nostres ulls fixats, no, a un super héroe que és sempre acabant sent persona blanca, no? I a vegades costa tenir en compte que tenim també, no, estrelles, no, de la nostra comunitat, persones negres, no, amb poder, amb privilegis, no, amb capacitat d'arribar a on volem arribar, no? Al final és això, si veiem persones negres que tenen aquest poder, al final ens sentim representant i felicitem, la veritat. De fet, anava a fer servir just aquesta paraula, la importància de la representativitat que tenim tots, perquè al final tots formem part de col·lectius minoritaris, siguin uns o altres, la importància de la representativitat de persones com nosaltres en llocs de poder, als mitjans de comunicació i a les xarxes socials també. Em sembla com molt important per ser capaç d'empoderar-nos i per ser capaç de dir si aquesta persona ha arribat fins aquí jo també puc, i per això em sembla també molt important, no sé si estaré d'acord, la tasca de Top Manta i la tasca de la cursa antiracista com aquesta representativitat de coses que de sobte són possibles i que potser algunes persones migrades no s'ho havien plantejat fins a dia d'avui. És que és molt fàcil. Quan tu vols lluitar per la igualtat de les dones, tu no poses a un home per parlar sobre la igualtat. Has de posar una dona per parlar sobre la igualtat i els homes han de recolzar. Molt important. Els amics, els pares, els germans. Quan volen canviar alguna cosa en un institut una mica... és que no vull utilitzar la paraula equivocada. Un institut amb una estructura una mica difícil, conviden artistes
joves per parlar amb els alumnes, per motivar-los. Per què ho fan? Perquè el missatge dels profes o de les profes no entren tant, no qualla tant. Llavors necessiten artistes més joves per motivar aquests alumnes. Per què? Perquè pot ser de tu a tu. Llavors, d'aquesta manera estàs dient als alumnes que si jo ho he pogut fer, vosaltres també. Doncs això, si estem parlant del racisme i tal, i volem canviar coses, està bé tenir gent blanca, perquè és el que volem, gent blanca lluitant també, però sumant-nos. Entens? I es necessita doncs, representants perquè la veu sigui més alçada, sigui més vista. Llavors, és la importància, és el que ell diu. O sigui, fins ara potser no teníem molts, ara comencem a tenir gent de la nostra comunitat que dius, ole. I els nens, és que això és automàtic. Veuen i diuen, ostres, ell ha pogut, jo també. I que poderós és això. De fet, ja per acabar l'entrevista, volíem recordar a tothom que la cursa es celebrarà el dia 13 de juny amb totes aquestes 9 ciutats que hem vist. Esperem que aquest any encara participin més de 10.000 persones. Volia recordar també que, tot i que no puc participar a la cursa, per exemple, es venen samarretes, que crec que és una manera també, per una banda, de sumar-se i per una de visibilitzar totes aquestes coses que estàveu dient, perquè des d'una segona fila les persones blanques també podem sumar-nos a la vostra lluita i recolzar. I volia demanar-vos com un últim missatge per animar a la gent a participar a la cursa i com amb una mica aquest futur esperançador, que jo sí que el veig així, com que les coses estan canviant. El missatge? Bueno, jo crec que al final tothom ha d'entendre que aquesta cursa no és, no és per fer esport, sinó per assenyalar una realitat, que és la de moltes persones, no? Que estan corrent no per fer esport, sinó obligats a córrer, no? A fugir de la policia, a fugir de la misèria, a fugir del racisme estructural, i que està passant ara mateix moltíssimes persones que estan morint, no? Per un sistema que moltes persones blanques no hi són part, perquè al final són les lleis no, europeus. Per tant, totes les persones blanques i qui sigui també hauria de buscar la manera de fer canviar aquest món a millor. No? I aquesta cursa bàsicament convida a tots aquests que volen participar, doncs aquesta és una manera de participar-hi. Doncs serà el 13 de juny a les 6 de la tarda, perquè farà molta calor i preferim fer-ho més tard. I creiem que tothom hi pot participar. Com deia, no és per competir entre nosaltres, sinó per reivindicar que acabi el racisme. I que tothom hi pot participar. Si no pots córrer, pots caminar. Si no pots caminar, pots aplaudir. No? I això, res més, donar gràcies a tothom que hi participi i que esperem que sigui que hi participi més gent que l'any passat. I podrem aprofitar per veure el concert de Kelly. No sé si fas concert o un petit showcase. Sí, algun petit showcase, alguna cosa farem. Però, clar, des del meu punt, sempre ho dic, no? M'agradaria no cobrar cap mena de protagonisme. Estar allí ja per mi és un privilegi. I fer que vingui més gent doncs serà també un honor per mi. I si puc sumar també amb la meva veu, per això Déu m'ha donat aquesta veu. Volia recordar també que les samarretes es pot aconseguir tant a la nostra web, topmanta.store, com també la botiga que tenim al Raval, al carrer d'en Roig, número 13. I aquesta vegada només hem fet 1.000 unitats, per tant és una quantitat molt limitada perquè no volíem tampoc tenir un accés de productes, però al final també podríem ampliar-ho en qualsevol moment. I que queden ara 999 samarretes, perquè em queda una. Ara sí, em sembla que el Sergi ens apunten també, o sigui que... Moltes gràcies per venir. Moltíssimes gràcies. I ens veiem corrents el 13 de juny.
Moltes gràcies. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Gràcies per aquesta estona.